L'Ajuntament de Porret, juntament amb la Biblioteca Guillem de Berguedà i les llibreries del municipi, tornen a organitzar la Festa de la Novel·la Històrica per cinquè any. Aquest esdeveniment és la trobada de referència entre autors del gènere històric i els lectors a les portes de Sant Jordi. La plaça nova serà l'epicentre de la festa, tot i que la sala acollirà les taules rodones dels autors. Alfred Bosch, Laia Perarnau, Roger Bastida, Jordi Melitó, Care Santos i Coia Valls seran els escriptors presents a l'esdeveniment. També hi participaran els historiadors Rosa Serra i Josep Artero, autors del llibre sobre la Segona República a Porreig. Una de les apostes d'aquest any és l'activitat infantil, que estarà protagonitzada per l'escriptor Màrius Serra i la il·lustradora Roser Calafell, que farà un dibuix durant la sessió i que es sortejarà entre el públic infantil. Aquesta proposta tindrà lloc a la plaça de l'Olivera a les 11 del matí. El programa d'actes comença a 11:15 del matí amb la taula rodona per parlar sobre la importància que té la història de Catalunya a les obres dels autors convidats. La segona taula rodona s'iniciarà a 12:15 del migdia, on els escriptors conversaran sobre la inspiració i el procés a l'hora d'escriure una novel·la. Les llibreries del poble estaran presents amb les seves parades i també hi assistiran l'àmbit de recerques del Berguedà, entitat editora de l'Arol i diverses publicacions sobre història del territori, el Centre d'Estudis de Vià i Rafael Dalmau Editor, editorial especialitzada en història, geografia i cultura catalana. Durant tot el matí, els escriptors podran conversar i signar llibres a tots els presents a la festa. A més, també es lliuraran els premis del concurs de relat breu. Per cloure l'acte, la jornada finalitzarà a les 5 de la tarda a la colònia de Cal Pons, on Roger Rojas Simats llegirà fragments de la novel·la El silenci dels telers, d'Assumpta Montellà, en un recorregut pels espais més emblemàtics d'aquesta antiga colònia tèxtil.